que es coneix com a quitança. Ara pren força la possibilitat de perdonar només els interessos del deute. És una opció que per si mateixa no resol el problema de falta de recursos de moltes autonomies, entre elles Catalunya. Euro amunt, euro avall, la majoria dels experts coincideixen en un número. Falten uns 25.000 milions d'euros per garantir que les comunitats autònomes ofereixin un bon ensenyament, sanitat i altres serveis bàsics. Però el ministre d'Hisenda diu que, com a màxim, pot posar al pot una cinquena part, uns 5.000 milions, per compensar que es queda curt. Una idea era perdonar part del deute de les autonomies amb l'Estat. Es tracta de la famosa quitança. Fins ara el ministre d'Hisenda era partidari d'aquesta opció, de perdonar una part del deute a les autonomies, però la pressió dels barons del Partit Popular, casualment de les comunitats menys endeutades, ha fet capgirar el seu discurs. Incluso se puede estudiar las condiciones financieras de esa deuda. Eso es reestructurar la deuda. No, no las quitas, esas las quitas es que en definitiva lo pagan. Lo pagamos entre todos, o sea, no hay quita posible. L'eufemisme fàcil a la política és parlar de reestructuració. Entre el curtplacisme del conseller que vol marge per poder gastar i sanejar i el curtplacisme del ministre que no vol posar diners sobre la taula i ho fia a un alliberament de despesa financera que serà important quan això no hi sigui, quan ja no exerceixi de ministre. En acabar el tercer trimestre de l'any passat, les autonomies devien a l'Estat en conjunt prop de 160.000 milions d'euros. D'aquests, al voltant de 53.000 corresponien al deute de Catalunya amb l'Estat. L'ofec del deute, però, és especialment greu al País Valencià, proporcionalment l'autonomia més endeutada, si afegim les Balears i Andalusia, però també Múrcia, l'única governada pel Partit Popular, entre totes cinc sumen 8 de cada 10 euros del deute autonòmic en mans de l'Estat. Totes reben un finançament per habitant inferior a la mitjana. El govern no pot anar en una posició dura de dir que tot el deute que s'ha acumulat es deu a la mala gestió de la despesa, sinó que ell sap que el sistema de finançament és un nyap. I és que al final són faves comptades. El govern espanyol vol acabar amb els préstecs del FLA i que les autonomies tornin als mercats, però això només serà possible si estan ben finançades. Pilar Abril, TV3, Barcelona. La relació entre les grans marques de moda i el comerç tradicional habitualment delicada ha entrat en un nou capítol. Fa uns quants anys els botiguers es queixaven del desembarcament de...